amb la vènia del president de la comissió. Moltes gràcies. En primer lloc, bona vesprada a tots i gràcies per estar ací, també als que esteu perquè teniu interès en sentir el que anem a dir, a més dels diputats, i gràcies a la comissió i als dos grups parlamentaris que han proposat que vinga a contar-vos algunes idees. Molt ràpidament, perquè no n'hi ha molt de temps, us parli un poc de la raó per la qual puc contar-vos algunes coses, i és bàsicament perquè jo des de fa anys m'he encarregat de la docència a la Universitat de València sobre dret de la informació, i amb aquesta dinàmica, amb els professors que fan també dret de la informació a les diverses llicenciatures que hi ha a la universitat, hem anat fent coses i a poc s'ha generat una dinàmica de creació d'un grup d'investigació, i fa uns anys, abans del tancament de Ràdio Televisió Valenciana, al 2011, decidirem tractar de demanar, en la universitat, quan has assolit una certa massa crítica, se creen estructures més o menys estables, demanant finançament a l'Estat, una cosa que són projectes d'investigació competitius, projectes de recerca competitius, i ens van donar un, que jo crec que l'estat espanyol és el primer que ha hagut sobre qüestions de regulació de model audiovisual des d'una perspectiva jurídica en les últimes 2 dècades, i a partir d'ahir nosaltres teníem una programació de feina. Bàsicament volíem dedicar-nos a estudiar les coses que pensaven que eren importants en aquest moment, que eren dos: la regulació dels mercats privats a l'audiovisual, com es combinava l'activitat de regulació de les administracions públiques amb una dinàmica cada vegada més de mercat en el marc audiovisual, i el futur dels mitjans públics, que ja veiem que estaven trontollant i que estaven patint dificultats d'adaptació al nou entorn econòmic. Ens donaren el projecte d'investigació i poc després va passar tot el que va passar amb Ràdio Televisió Valenciana, i encara que no era evidentment el que teníem previst, doncs hem fet alguna cosa. I des d'aquest moment hem estat treballant. Per cert, una de les persones que era part del grup d'investigació, perquè ha fet durant molts anys recerca i docència a la Universitat de València, és José María Vidal, el que tots conegueu, que ho sapieu, que és company de la universitat i hem treballat moltes vegades junts. Dit això, el que vaig a dir jo avui és el que pense jo, és a dir, no parle ni en nom del grup d'investigació ni en nom de la universitat, parle a partir del que pense jo, com per altra banda és normal. Dit això, una xicoteta introducció sobre el plantejament general que jo em faig, i és dir, jo vaig a tractar de contar-vos coses que pense que resulten útils, que us puguen resultar útils en la vostra feina i en la vostra tasca, perquè partís de la base que moltes dades ja les teniu i que des de fora, des de la dinàmica de la universitat, que ens critiquen moltes vegades que estem allà a la Torre d'Ivori, allunyats de la vida real, i vosaltres en canvi esteu ahí i heu de prendre decisions que siguin pragmàtiques i funcionals. Evidentment afrontem les situacions des de plantejaments diferents, però jo crec que pot ser paga la pena que de vegades us plantegem idees, pot ser extravagants, ocurrències, que s'allunyen un poc del que és el marc establert, que s'allunyen un poc del que normalment se diu. I nosaltres per això tenim l'avantatge que mirem un poquet a fora, que estem allunyats d'aquestes pressions quotidianes, mirem molt el que se fa a altres països, mirem molt el que se fa a Europa. A mi una de les coses que em fa gràcia, no sé si dir, que em crida l'atenció és que en tot aquest debat que tenim al voltant de Ràdio Televisió Valenciana, i a la comissió s'està veient, jo vaig estar així també el dimarts passat perquè tenia interès en veure la dinàmica, s'està posant molt de model el que fan altres comunitats autònomes, el que fa Ràdio Televisió Espanyola en l'època de Zapatero, no sé, jo sincerament penso que això és com si en Aràbia Saudí estigueren tractant de veure com han de tractar les dones i posaren l'exemple de la legislació dels diferents països del Golf Pèrsic. No sé, vull dir, Espanya en matèria de televisió pública és l'equivalent a l'Aràbia Saudí en el tractament de les dones. Hauríem de mirar referents comparats una mica més ambiciosos, és a dir, i no els tenim tan lluny, és a dir, és passar els Pirineus, i tenim la Wikipedia que te serveix per a mirar com funcionen les televisions públiques d'altres països europeus, tenim ara companyies aèries low cost, és a dir, que és barat anar, jo en compte de mirar, no sé, Canal Sur, Televisió Espanyola de Zapatero, Televisió d'Aragó, jo miraria també un poc més enllà. Entenc que potser la dinàmica del dia a dia ho fa complicat, però nosaltres des de la universitat sí que ho podem fer. I també des d'aquesta perspectiva un poc això, obrir nous debats que fins ara no han eixit. El primer dels quals és que en el debat crec que
falta un poquet d'originalitat, de mirar cap a fora, de nous idees, i també falta ambició. Jo en el que estic veient, de moment, en tot el debat que portem ja un any llarg al voltant de la televisió valenciana, és que en general la societat valenciana i els partits polítics són representants i reflexe d'aquest sentiment general. Sembla que per a reobrir una televisió valenciana, que hauria de ser un motiu de festa, sembla que estem tots de funeral. No? Que és molt complicat, és un desastre, és un drama, quin embolic. Home, jo crec que hauríem de plantejar-nos això d'una manera més, no dic festiva, però sí ambiciosa. Perquè estem parlant de fer una inversió que com a mínim, no? Estava parlant de 80 milions d'euros, 70 milions d'euros, hi ha altres compareixents que estan parlant ja de 150 milions d'euros. És a dir, per posar un exemple, no? 80 milions d'euros, 90 milions d'euros són universitats com a l'any, no? La despesa anual, universitats com la Jaume I de Castelló o la Miguel Hernández d'Elx. O sigui, imagineu el que és per a una societat tindre una universitat sencera nova. El que suposa d'alegria, d'il·lusió, d'importància per al teixit econòmic, per als ciutadans, i ja 150 milions d'euros és la Universitat d'Alacant. O sigui, ja és una universitat gran. I així estem de funeral, i sense tractar de pensar bé com anem a gastar aquests diners. I aquests diners, tanta quantitat de diners, com han de ser gastats per a que siguin importants per al teixit productiu valencià, per a la societat valenciana, per a tots els valencians. És a dir, hem de tractar, ja dic, d'obrir un poc el camp i ser més ambiciosos i ser el més moderns i originals que sigui possible. I ahir vaig a parlar de tres coses, essencialment. Per què volem Radio Televisió Valenciana, i a partir d'ahir parlar un poc de l'evolució europea i què s'està fent per ahir, un poc del com, i sobretot, i és el tema estrella, i crec que és el més important, perquè això ha sigut catastròfic a Espanya, ja dic, l'Aràbia Saudí de les televisions públiques, perquè necessitem una Radio Televisió Valenciana que siga sobretot un instrument contramajoritari i independent. Contramajoritari vol dir que siga un contrapès del poder polític. Radio Televisió Valenciana, per què? Deia en la compareixença que va fer dimarts passat Javier Marzal que la projecció exterior que te dona el sector audiovisual és absolutament essencial per a un país, que si no, al món actual estàs mort. Estàs mort si eres una empresa, estàs mort si eres una universitat, estàs mort si eres una societat, i té tota la raó. Aleshores, haurem de fer alguna cosa per a veure en eixa pretensió on se situa un sector públic i redefinir la idea de sector públic. No podem, a l'any 2016, crear una televisió pública repetint els esquemes mentals del que és el servei públic audiovisual de 1980. I estem en un debat en el que encara estem ahí. Estem en un moment en el que aquesta gestió pública anquilosada, burocratitzada, de quasi tots els ens públics, no? Nosaltres sabem que existeix, ve així el director de la televisió galega, que va ser molt interessant el que va dir, però també el que se li va entendre, i bàsicament el que se li va entendre és una cosa així com tant de bo jo poguera començar de zero. I no parar atenció a això. No parar atenció al que està fent la BBC al Regne Unit, no parar atenció al que la gent que estudia aquestes coses al Regne Unit, a les universitats alemanyes, va vindre fa poc així per a València, gent com Dick Friedman o com Damian Tambini, que són gent que ha estudiat moltíssim això i que conten els problemes actuals que té el model BBC, que no saben molt bé per on tirar per a revigoritzar la idea de servei públic en un context que és cada vegada més de mercat. I els productes audiovisuals d'èxit cada vegada més són de mercat. I aquesta identitat que projecten les societats en el món audiovisual cada vegada més depèn d'ens privats i no d'ens públics. Què ha de fer ahir un ens públic? Hem reflexionat sobre això. I això estem parlant de la BBC, que encara té més vora un terç de l'audiència. És a dir, d'un model d'èxit. I ells ja són conscients que ho canvien o se'n van a pique. I això, ho va explicar també Javier Marzal, passa per assumir això del transmèdia i les altres modalitats d'emissió. Però això no és dir, transmèdia, altres modalitats d'emissió. Això ho has de repensar des de zero. I has de tindre clar, i parlaven molts dels diputats el dimarts passat dels seus xiquets preocupats per els continguts que veien a la televisió. És que els meus xiquets joves veuen tal, no? Crec que ho deia el senyor Montiel, no? I vostè deia, els meus adolescents encara pitjor, que veuen coses pitjors. No només és el que veuen, sinó com ho veuen. O sigui, no sé, els xiquets ara i els adolescents, com veuen la televisió? Doncs allà anem. Un model públic clàssic serà un model públic paulatinament invisible per a tota aquesta gent. I hem d'anar i tindre clar que una nova radiotelevisió valenciana no ha de ser una televisió que faça una programació, sinó que ha de ser una mena de plataforma pública per a difondre producció audiovisual de molta qualitat i molt ambiciosa, pública i privada, de tota la societat valenciana. I treballar a partir d'ahir. I treballar a partir d'ahir canviant el xip.
Canviant el xip també respecte a les relacions amb el sector privat. Compte que la desaparició provisional de Radio Televisió Valenciana ha donat peu a una situació interessant, com a mínim, i és que les televisions privades, autonòmiques i locals valencianes, que eren roïníssimes, de sobte fan coses. De sobte Mediterráneo Televisió està fent coses, Levante Televisió està fent coses, hi ha una xarxa de televisions locals que s'han posat d'acord per a fer i produir notícies en comú i tenen una xarxa cooperativa incipient, estan fent coses. Compte, analitzem això i veiem com ho fem per a que la nova corporació pública no es carregui tot això, sinó que al contrari, servisca per a dinamitzar-lo. Noves relacions amb el sector productor privat, que no pot ser, ho deia fa una estona Rosa Vidal, no pot ser que siga un monstre que doni cosetes de manera discrecional, per no dir arbitrària, a unes productores que s'acostumen a viure d'això i viure del favor de torn de qui mana en televisió valenciana. Això no pot ser. No pot ser. Hem de tindre una plataforma de difusió que siga ambiciosa cap a dins, que tinga molta ambició interior, molta més de la que ha tingut mai, que per una vegada complisca amb un mandat constitucional que diu que els mitjans públics i tots els mitjans públics han de donar veu a tots els actors socials i polítics representatius i aconseguir, per dir-ho d'una manera pot ser cursi, que tot el que és bonic i xulo i de qualitat que passe al País Valencià, a la Comunitat Valenciana, que tinga un reflex audiovisual, puga aparèixer per la nova televisió dels valencians. Tot el que facin col·lectius socials, tot el que facin televisions locals públiques, tot el que facin instituts quan estan fent pràctiques estetiques, tot el que facin universitats, perquè hi ha moltes d'aquestes coses que són molt interessants i que han de tindre un canal d'expressió i la corporació pública hauria de fer un esforç grandíssim per a que tot això tinguera una difusió. Que hi ha xiquets per ahí que estan fent YouTubes que tenen milers de visites i que són vistos per moltíssima gent. L'altre dia me passava una antiga estudiant justament de periodisme a la Universitat de València que té un canal YouTube sobre un programa de llibres de mitja hora parlant de llibres cada setmana i ho veu moltíssima gent. Pues a aquestes coses ha de parar atenció la televisió i estar pendent. I ha de ser ambiciós també cap a l'exterior. Perquè si tu vols donar una imatge audiovisual del país, en primer lloc has d'estar atent a tot el que passa al país i crear una estructura que servisca per a difondre tot el que passa al país, tot el que és guai del país que aparega ahí, però també has de tindre clar que si això se queda al país no serveix de res. Si tu no fas un model audiovisual ambiciós cap a fora, això és com si no servira de res. L'Alqueria Blanca, molt bé, molt bonic, ho veien els valencians, jo a ma casa, a la meva dona li encantava, totes aquestes coses, però se veia a Tarragona com a molt. I això serveix per a aquesta difusió de la identitat valenciana? Està molt guai, ha d'estar, però hem de fer més coses. I ahí hem de tindre clar que mirem el que se fa fora. Tenim una llengua, tots tenim clar que la radiodifusió valenciana haurà de ser en valencià, mirem el que se fa fora, mirem experiències que porten 25 anys funcionant i així encara no ens n'ha donat, com per exemple la de la DrySat dels països de llengua alemanya, que tenen un canal específic que és la DrySat, on què fan? Posen el millor de la seva programació, les millors pel·lícules, les millors sèries, per a veure entre tot. Que la reciprocitat està molt bé i és molt important, però encara estem en el debat de la reciprocitat dels anys 80? Ara que tenim internet, ara que tenim de tot, encara estem en el debat de la reciprocitat? Anem a superar aquest debat i dir, reciprocitat, molt bé, però a més, la televisió valenciana no hauria de començar a ser valenta i a dir, jo he de treballar amb els catalans, amb els mallorquins, i a fer coses liderades de vegades per uns, liderades de vegades per altres, per fer productes de moltíssima qualitat que puguen aspirar. No tots podran aspirar, però alguns puguen aspirar a eixir a Europa. No de vegades, quan veiem la televisió, nosaltres veiem productes audiovisuals alemanys, suposo que us passarà com a mi, que en les televisions espanyoles ara veiem pel·lícules alemanyes a dojo. A dojo. Per què és? És per casualitat? No és per casualitat, és perquè tenen un model pensat per a difondre els seus productes, per a crear productes més o menys competitius i per a difondre'ls amb una vocació externa, perquè han sabut teixir aliances i coordinar-se. Jo veig més pel·lícules sobre Hamburg o sobre Munic a la televisió espanyola que sobre València o Castelló, fetes a València o Castelló. Jo conec més, quasi, no només Times Square i les places de Nova York, sinó les places d'Hamburg i de Munic que les del País Valencià. Perquè aquesta identitat pròpia, per exportar-la, o eres ambiciós o no serveix de res.
I això ho hauríem de tindre molt clar i deixar-nos de localismes absurds. Segona idea, Televisió Valenciana com? Ahir vaig a parlar, ja dic molt poc, perquè crec que, per exemple, en matèria d'organització interna de gestió, què sentit té que jo diga coses quan, per exemple, Rosa Vidal us està contant una experiència molt recent, i jo crec que de la que se pot aprendre molt. Però sí marcar dos coses que a més tenen relació amb l'última cosa que estava dient. La primera, hi ha una tendència generalitzada en aquesta comissió, ho han dit alguns compareixents i ho ha dit també molts dels diputats que pregunteu i teniu aquesta preocupació sobre com protegir a les empreses valencianes. No s'ha de protegir a les empreses valencianes. Les empreses valencianes han de fer productes de qualitat. I si no són capaços, una empresa que està a València, de fer millor que una empresa de fora un producte relacionat amb el que teixit productiu valencià, amb el que és la societat valenciana i en llengua en valencià millor que un de fora, sincerament, que tanque la paradeta ja. No? És que jo ho veig claríssimament. És com si me diren a la universitat per a contractar un professor que faci classe en valencià els que siga una excusa a València heu de tindre prioritat. Jo diria, home, mira, si arriba un tio que fa millor la classe de dret i parla millor valencià i ha nascut a Glasgow que jo és que directament me retire. No vull la protecció, no cal la protecció, és que me retiraria. Aleshores, les empreses valencianes haurien d'assumir que és bo per a elles, assumir que han de competir fent un producte bo. Jo no vull en aquesta televisió nova porqueries valencianes, vull coses bones, que parlen del País Valencià i servisquen per a això. Ja està. I que estiguen fetes en valencià i amb temes d'ací. I estic convençut, perquè estic convençut, que pràcticament totes aquestes coses estaran fetes per valencians. Perquè tenen la capacitat, tenen els mitjans, tenen la professionalitat, i són d'ací. I ho faran millor. I estic absolutament convençut que no hi ha cap problema en aquest sentit. Ara bé, si la gran preocupació és això, que ha dit moltes vegades, no patiu, jo soc professor de dret administratiu, així hi ha també més juristes, la comissió, no patiu, jo us dono la solució, no hi ha cap problema. La llei de contractes espanyola és una basura que permet fer el que et dona la gana i no hi ha cap problema en contractar només a valencians. No passa res, està prevista la llei. Els contractes que són de creació artística i tal, no tal. Però és que a més, si eres una empresa pública, ni tan sols has d'aplicar la llei de contractes per a aquestes coses. No passa res. O Televisió Espanyola fa concursos per a dir, i en aquests concursos ha de donar el mateix tractament als estrangers, als alemanys i als francesos. No, són tots espanyols. Quan fas el Ministeri del Tiempo has fet un concurso. No. Pues així igual, és a dir, que per això no patiu. Ara bé, és dolent, ho ha dit Rosa Vidal abans, us ha dit Rosa Vidal, no, si nosaltres fem un concurs, però no feia falta, però pensaven que era bo fer un concurs, pues, és que no fa falta, té raó, o sigui, que no teniu aquest problema, però home, jo sí que us demanaria que en eixa nova televisió, per a fer la gestió, tractareu de fer concursos, objectivitzar i tractar de fer les coses obligant a la gent a competir i a demostrar que són millors, no perquè siguin d'ací. Segona qüestió, molt ràpida sobre això, les famoses xifres per habitant i la famosa taxa capitativa per ciutadà i aquestes coses. Bé, primera cosa, jo per a donar consells des de la universitat no vaig a tractar de donar-ne molt, sinó coses que si us serveixen bé i si no tal, però sincerament, informes de Deloitte, Pricewaterhouse i tal, per favor, no. O sigui, a col de clic us aneu a la pàgina d'Eurostat, que té desagregades les estadístiques de despesa pública per habitant en diversos serveis i uns dels serveis és serveis audiovisuals i mitjans públics de comunicació. I ahí teniu el que està gastant cada estat de la Unió Europea en PIB per càpita respecte dels seus mitjans públics. Per cert, Espanya gasta prou, en contra del que ens diuen habitualment en aquests informes extravagants que, per exemple, computen la despesa de les televisions regionals de la resta de països europeus, com ara França o Itàlia, que no en tenen, una cosa, jo no sé d'on la computen, França i Itàlia tenen una mitjana de despesa en televisió regional de tants euros per habitants, si no en tenen. I així a Espanya no se computa mai televisió espanyola, és a dir, nosaltres farem una radiodifusió valenciana de 30 euros per habitant, menys que la mitjana europea. Però que així no paguem televisió espanyola? Perquè televisió espanyola són altres 25 o 30 euros per habitant que haurien de sumar per a veure si estem per dalt o per baix. És a dir, consell, un tractament de les xifres curós, ja està. I segona qüestió, compte amb el finançament. Hi ha coses a la Unió Europea sobre finançament de mitjans públics que s'han de tindre en compte, perquè estem en un entorn on el model de servei públic o és servei públic clarament o cada vegada més la Unió Europea està restringint el que t'accepta que pagues amb diners públics. Ja has de definir molt clarament què és servei públic, perquè anem a un context, i què us vaig a dir jo amb el TTIP, que a més ja crec que una majoria de la cambra sí que està a favor, però el TTIP, mireu, no se pot mirar,
perquè de moment és secret, però quan se puga, mireu el que diu sobre els serveis audiovisuals i els productes culturals. És a dir, anem a un model de mercat, i en aquest model de mercat el finançament públic se pot dedicar a una sèrie de coses i tal. Compte amb això. I compte amb models com la taxa, no? La Verfahrensgebühren Alemanya o la license fee anglesa, que nosaltres tenim un model molt millor que ells. El finançament per impostos és molt millor que ells per una sèrie de raons sobre convergència. Ells ara tenen un problema que és que abans pagaves per aparell i ara per aparell no se pot pagar perquè tots tenim mòbil, tots tenim tablet, Què fem amb això? Aleshores els alemanys ho han canviat i han dit ara tots, cada casa, cada hogar, una mateixa quantitat. I els anglesos ho volen canviar a un sistema pressupostari. El sistema pressupostari és molt millor, entre altres coses perquè és redistributiu. Per últim, que ja veig que vaig fatal de temps, Radio Televisió Valenciana ha de ser un instrument per a complir bé aquesta funció. A més de tot això, no? Tot això és el sector empresarial, per a què serveix la difusió tal, però a més de tot això, des d'una perspectiva política, Radio Televisió Valenciana ha de ser un instrument de control al poder contramajoritari i independent. Clar, si tu dius que una televisió pública, autonòmica, ha de ser un instrument de control al poder i no sé, no s'ha rigut ningú, però no sé per què, perquè és per a riure's. No, doncs és el que s'ha de tractar de fer. A Espanya pensem que això és impossible perquè venim d'una tradició audiovisual i una mente franquista. Estem acostumats a que les televisions són del poder, són del govern, són de qui mana. Les televisions i les televisions públiques no han de ser del poder, no han de ser del govern, han de ser de la gent. I ho lamente per l'eslògan populista, però han de ser televisions de la gent. Perquè una televisió pública és una televisió dels ciutadans. I això no és impossible de fer. El que passa és que a Espanya venim d'aquesta evolució franquista. I què pensem? No, en aquesta evolució franquista, i perquè no eixim a fora i a veure el que se fa fora, hem pensat que garantir la independència passava per no, doncs mira, ara en compte de nomenar el govern que nomenen les Corts, però nomenen amb 3 òrgans de control indirectament arbitrats que entre ells se controlen i els polítics en compte de majoria absoluta, majoria de 3/5 i tal, i amb això estem i portem 20 anys i som l'Aràbia Saudí de les televisions públiques. Canviem el xip mirant simplement cap a fora, és a dir, aquest model està passat, no serveix, ho hem acreditat, però és que a més és un model pràcticament únic a Espanya. Aquest model va alcançar el seu zènit en la famosa reforma del Comitè de Savis de Zapatero de Televisió Espanyola. I encara aquesta televisió espanyola era molt decebedora. Hem d'anar més enllà d'ahir. Hi ha possibilitats? Clar que sí. Mirem com la BBC nomena el director general, que no és tan complicat. És fer un concurs, com se fa en una empresa privada, però assumint que això és una empresa pública per a determinar una sèrie de perfils professionals i a partir d'ahir, amb transparència, fer una elecció que siga controlada. Mirem què se fa a Alemanya. Se va comentar també ahir, ho va comentar el representant de Compromís, que el Bundesverfassungsgericht, el Tribunal Federal Alemany, en 2014, va declarar inconstitucional la llei sobre com se gestionava el segon canal de la televisió pública alemanya, la ZDF, no? La Zweites Deutsche Fernsehen, va declarar que era inconstitucional perquè en el Consell d'Administració un 44% dels membres del Consell d'Administració, és a dir, més de la meitat, un 44%, eren nomenats per partits polítics. I el Tribunal Constitucional alemany va dir, però què esteu fent? Això equival a controlar-la políticament. Això és inconstitucional, perquè els polítics no han de controlar la televisió. I va dir, o és menys d'un 30% o la llei inconstitucional. És a dir, que és una cosa normal, que passa per ahí fora. És possible a Espanya? Clar que és possible. Vindrà esta comissió, he vist que l'heu cridat i us felicite per això, Enrique Bustamante. Enrique Bustamante va ser un dels membres del Comitè de Savis de Zapatero i és una persona que ell mateix, anys després, ha dit, no, és que mira, és que això no serveix. És que en Espanya això no serveix. I ell ha fet una associació que es diu Tele de Todos, que té una pàgina web superxula, i tenen quatre línies sobre com organitzar una televisió pública per a garantir la independència, superevidents i superxules, que és no nomena el Consell d'Administració, els polítics se nomena a partir de col·lectius professionals i tal, no sé què. I a partir d'ahí comencem a parlar. Què podria fer-se? Per posar un exemple, a partir de dir, anem a fer-ho contramajoritari. Anem a fer que els partits polítics que estan clarament a l'oposició, el Partit Popular i Ciutadans, podem estar des de fora, no? Donant suport crític, diguen, d'esta televisió jo me fie. No? Pues, per exemple, no? Però ja dic que sobre això se pot parlar, però per exemple, un Consell de l'Audiovisual, que és evident que ha d'estar, no? Aquest Consell de l'Audiovisual, per a què sentit té que estiga si no té competències? No? En molts dels models que s'estan així debatent hi ha un Consell de l'Audiovisual que no té competències, però no té competències que té el Consell de l'Audiovisual francès des de fa 20 anys, com donar les llicències, o que té el català des de fa 10 anys. Home, si tenim un Consell de l'Audiovisual que dona les llicències privades.
Sí, tenim un Consell de l'Audiovisual que estiga anomenat amb aquests criteris que proposa Tele de Todos o propis dels alemanys. És a dir, tu tens hi ha productors audiovisuals que ells trien una persona. Hi ha periodistes i representants de periodistes i associacions de periodistes que ells nomenen una persona. Jo vinc d'una universitat, ja sabeu que els universitaris tenim el defecte de considerar que sempre la universitat... Però vaja, les universitats que proposen a una persona... No sé si m'explico, és a dir, i els polítics, els partits polítics i les Corts Valencianes que proposen també, però que no siguin una majoria. Que no siguin una majoria, perquè hem comprovat que el sistema no funciona. Aquest Consell de l'Audiovisual, per exemple, que nomene el director general, que siga ell, però a partir d'un concurs públic, que la gent se presente, que presente el currículum, que se veja. I si volem donar més pes a l'oposició i que aquest mecanisme contramajoritari funcioni encara millor, que nomene el Consell de l'Audiovisual, però que la proposta li la faci a l'oposició. De tots els candidats, que l'oposició diga, mire, o estos tres són els millors. I que el Consell de l'Audiovisual és independent, si ha de decidir que siga un, que no siguin eixos, que se descare i que ho motive i que ho justifique. I normalment així, vull dir, tots diem, no, és que les normes no serveixen de res, és que els espanyols passem de tot. Això no és veritat. Les normes serveixen i molt. I quan tu tens normes que et generen una determinada dinàmica de comportament i incentiven un determinat comportament, allunyar-se d'elles és molt complicat. I si tu tens un tio que té un currículum clarament millor, o tres tios que tenen un currículum clarament millor, i l'oposició els identifica i públicament els identifica, eixe Consell de l'Audiovisual independent, per a designar a un altre que siga molt pitjor, sincerament, ho té molt complicat. Ho té molt complicat. I després nomenes un Consell d'Administració, igual, com diu Tele de Todos, és a dir, canviem de fora, professionals, però nomenats per aquests col·lectius. Això respecte dels òrgans de gestió, però després tu tens a les Corts un control extern, polític, clar que sí, i funcionaria molt millor perquè estaries controlant a un altre òrgan. Tens la Comissió de Control de Radiotelevisió Valenciana de les Corts controlant a un altre òrgan que està funcionant externament. Tens aquesta comissió amb el contracte programa, que és una eina, una arma molt bona per a determinar per on han d'anar les coses, perquè està pagant estic acabant. I per últim, els consells de redacció, totes aquestes coses que diem, hi ha un consell de redacció als treballadors. Com que hi ha un consell de redacció que proposa o que suggerís? El consell de redacció determina la política informativa. Però què és això de no, és que podrà proposar, o els caps de les seccions informatives tindrà veu. Com que tindrà veu? Que ho determinen ells. Que ho determinen ells. No, són treballadors públics, seleccionats perquè entenem que són els millors per a fer aquesta tasca i estan ahí perquè entenem que són els millors. I aquesta selecció objectiva dels millors els permet donar aquesta llibertat per a que treballen ells, controlats per aquest Consell d'Administració que determina què s'ha de fer de manera independent i per les Corts de fora. I molta gent dirà, però això és que hi ha una cosa pública que gestiona molts diners públics i que és molt important, que està controlada pels propis treballadors i per òrgans independents en compte de per el poder polític. Això no pot ser. Com que no pot ser? Passa habitualment a Europa, i vaig a dir una altra cosa, passa a Espanya i no passa res. O què són les universitats públiques? Les universitats públiques són coses que fan millor o pitjor la seva funció, però tots considerem que són importants i per això estem disposats a donar 100 milions d'euros a unes, a la Universitat de València més encara, més de 200 cada any, per fer una sèrie de funcions públiques. I qui les gestiona? Confiem en la gent. Per què? Perquè ja tindran molts problemes les universitats públiques, però tenim clar que la millor manera per a garantir la independència d'aquestes universitats respecte al poder polític, i ningú pot dir entre els problemes de les universitats públiques espanyoles que un siga que són dependents del poder, tindran molts altres, però això no el tenen. Per què? Perquè confiem en que aquesta gent que està seleccionada és la que ha de gestionar-se i la que ha de decidir com fa el seu treball. Evidentment, no a la seva bola. Evidentment hi ha unes lleis aprovades pel Parlament que els diuen que han de fer, com s'ha de fer, però la gestió la fan ells. I no arriba les Corts Valencianes a dir-me a mi o al meu degà de la facultat que les classes s'han de donar d'una manera o una altra. Amb la tele hauria de ser el mateix. Perquè les universitats, tots tenim clar que són les universitats de la gent, dels valencians, i no del govern. I la tele hauríem de fer un sistema institucional per a garantir el mateix, que fora dels valencians, no del govern dels valencians. Moltes gràcies. I disculpa, ara m'he passat. Molt bé, moltes gràcies, senyor Boix. Abans de començar el torn dels grups parlamentaris, sí que volia dir-li, senyor Boix, que ha fet una distinció entre polítics i professors universitaris. He de dir-li que alguns professors universitaris de manera momentània ara exercim com a polítics, però també som professors universitaris. No he fet aquesta distinció, Els polítics són de tot. Molt bé, començaríem el torn de compareixences d'intervencions corresponents als grups parlamentaris, amb la intervenció del diputat i síndic del grup parlamentari Podem, Antoni Montiel.